Santos, Fruite, Maite, Pollastres a Bas, Galtes i Costelles. Gràcies per l'atenció. Quan els meus germans i jo eren petits, baixàvem molt sovint a Bellvís, al poble de la nostra família materna. Mira. Si venem la casa, vendrem casa i niu, no? Mama, mira, que al final m'ho he pogut muntar i baixo. Vale? Baixaré uns dies a ajudar-vos. Jo vinc d'una casa quasi encantada. Fotos per parar un tren. Dins una caixa he trobat això. No, això és del Jordi. Era super aficionat als cotxes. Els nius no només fan possible la vida, sinó que també són llocs on digerir la mort. La casa està trista. Aceptamos la presente donación. Aquesta dieta de la padrina. Que és mona. Mira. Aceptamos. A ver, capella! M'agrada pensar que les orenetes seguiran venint quan nosaltres ja no ho puguem fer. Que seguiran marcant el pas de les estacions i el ritme del temps. Imparable.